cultural, la recerca en l'àmbit local i el seu reconeixement en el context acadèmic. En primer lloc, deixeu-me saludar les autoritats que avui ens acompanyen, honorable conseller, que després m'acompanyarà aquí a la taula, excusar a la honorable senyora Natàlia Garriga, que per motius de salut avui no ens pot acompanyar i per tant hem reformulat una mica l'acte. Il·lustríssim alcalde de Lloret de Mar, regidors, directora general, presidenta de l'IRMO, president de la Federació d'Ateneus, de la coordinadora i director territorial de Cultura, i perdoneu si Xavier Tudela de l'organització, perdoneu si em deixo algú. En primer lloc, agrair-los avui la seva presència aquí. Per nosaltres és una activitat, un acte molt important. Sabeu que el Recercat és una de les activitats centrals per a l'Institut Ramon Muntaner, un Institut Ramon Muntaner que a més enguany al juliol celebrarà 20 anys, el 3 de juliol de 2003 es constituïa a Móra la Nova i des de llavors l'Institut ha estat vinculat a la Conselleria de Cultura, més directament a la Direcció General de Cultura Popular, i per això la presidència actualment recau en la senyora Adelaida Moya. Una vinculació que també es reforça per la important presència en el patronat de l'Institut, i això també diguem que és una mostra de confiança, però que ens esperona a continuar treballant i generant nous projectes. La nostra missió, tots ho sabeu, és el suport a l'activitat cultural i a la recerca de proximitat que realitzen els centres d'estudis i des del 2021 també els Ateneus Federats. Una activitat cultural que està molt arrelada al territori, que està estructurada a través de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, però també a través de la Federació d'Ateneus de Catalunya, i on el pes de la recerca és molt important, té un paper important, sobretot en qüestions vinculades amb el que seria el patrimoni de proximitat. Per tant, aquesta vessant de recerca té un pes important respecte a altres entitats de l'àmbit de l'associacionisme cultural i per aquest motiu sempre hem cercat fórmules per apropar-nos, per vincular-nos també a la Conselleria de Recerca i Universitats i a l'àmbit acadèmic. En aquest plantejament, que és estratègic per nosaltres, hem anat molt de la mà de la xarxa Vives d'Universitats. Per això avui també ens acompanya el senyor Oriol Amat, que és vicepresident primer de la xarxa Vives d'Universitats. I abans d'iniciar pròpiament el que serà aquesta conversa amb el honorable senyor Joaquim Nadal i Ferreres, comentar que aquests darrers anys amb la xarxa Vives d'Universitats hem centrat molt els esforços en el reconeixement acadèmic del personal docent investigador de les universitats en l'àmbit de la recerca local i en el marc dels centres d'estudis locals i comarcals. Una de les darreres accions que hem plantejat i que hem tirat endavant conjuntament amb la xarxa Vives és aquesta convocatòria d'ajuts Creu Casas. N'hem fet ja 2 convocatòries i és per aquest motiu que vam demanar que el senyor Oriol Amat avui ens en pogués parlar una miqueta, que fes una valoració d'aquesta convocatòria. Endavant, quan vulguis. Bon dia a tothom, honorable conseller, il·lustríssim alcalde, autoritats i també directora de l'Institut Ramon Muntaner. Dir que avui, com molts altres, és un dia de molta satisfacció i entre ells, entre molts motius, en ressaltaré algun d'ells. El primer perquè aquesta és una activitat, ara mateix ho ha ressaltat la directora, que és fruit d'una col·laboració que ja portem més de 10 anys entre l'Institut i la xarxa Vives i per tant quan es col·labora vol dir que se suma, que es multiplica i per tant aquest és un primer factor molt positiu. Dir també que, tot i que estic parlant de la col·laboració entre la xarxa Vives i l'Institut Ramon Muntaner, que també és una activitat que hi ha moltes altres entitats que també hi estan implicades. Per altra banda, recordar que la xarxa Vives és una entitat sense afany de lucre que aglutina les 22 universitats dels territoris de parla catalana, Catalunya, País Valencià, les Illes, Andorra,
Sardenya, Catalunya Nord, i per tant també és un altre exemple de suma i que ja portem molts anys sumant. Per altra banda, aquesta activitat que s'està duent a terme aquests dies és una activitat de tipus cultural i de recerca. Faré un comentari sobre el tema de la recerca, donat que darrerament anem necessitats d'autoestima a Catalunya, doncs us donaria una dada, molts la coneixereu, aquesta dada que donaré, però que val la pena retindre. Les persones que vivim a Catalunya representem el 1 per 1.000 de la població mundial, 1 per 1.000, de cada 1.000 persones que hi ha al món n'hi ha una que viu a Catalunya, però aquestes persones que viuen a Catalunya produeixen una recerca científica que representa l'1% de tota la producció mundial. És a dir, l'1 per 1.000 de la humanitat produeix l'1% de la recerca científica. I per tant és una dada que posa de manifest el potencial científic que tenim a Catalunya. Per altra banda, és una activitat que té una vessant cultural molt important, és recerca i també cultura, i per tant ara podia començar a donar dades de temes culturals, però vaja, tampoc em vull allargar. Simplement dir que des de la xarxa Vives, i amb això també parlo en representació de la presidenta de la xarxa Vives, que és la rectora de la Universitat Jaume I de Castelló, doncs dir que estem molt contents d'aquesta col·laboració, estem molt contents del fet que a més ja portem 2 anys col·laborant amb els Premis Creu Cases, i també, tot i que és un país, he ressaltat una fortalesa en recerca, però ara que parlem de reconeixements també voldria destacar que tot i que hi ha molts reconeixements i hi ha molts premis i tot, comparat amb altres països com és el món anglosaxó, normalment hi ha pocs reconeixements. Hi ha moltes persones que s'ha d'esperar que es morin per aleshores dir, escolta, tots els reconeixements. En fem molts, però tot allò que es pugui fer per fer més reconeixements de tota la bona feina que es fa en tots els àmbits, doncs és una bona notícia. Per tots aquests motius, com els deia, des de la xarxa Vives estem molt contents. Moltes gràcies. Doncs a continuació, l'honorable senyor Joaquim Nadal i Ferreres, conseller de Recerca i Universitats, li demanem que ens acompanyi aquí a la taula. Molt bon dia una altra vegada i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Una mica quan plantejàvem aquesta taula, el que li volíem demanar és si podria valorar o ens podria valorar aquest paper de la recerca local en relació a tot el que és el coneixement i comunicació del patrimoni. Aquesta seria la primera qüestió. Després entrarem més en la relació de la recerca local amb l'àmbit acadèmic, però en un primer moment parlaríem de recerca local i la importància que té aquesta recerca de proximitat amb tot el que té a veure amb coneixement i sobretot divulgació del patrimoni. Molt bé. Deixa'm primer saludar el senyor alcalde, els regidors i regidores, el director dels serveis territorials, però molt especialment a la directora general de Cultura Popular, perquè, de fet, aquí és la màxima representant, 1, com a presidenta de l'Institut Ramon Muntaner de l'Institut, i 2, del departament, que en principi és el que emparava aquesta jornada, tenint en compte que la vinculació de l'Institut Ramon Muntaner és amb el Departament de Cultura. Jo m'hi vaig afegir perquè semblava que del que havíem de parlar valia la pena de fer-ho també des de la perspectiva del Departament de Recerca i Universitats i, naturalment, res del que puguem acabar fent amb l'IRMO des del Departament de Recerca i Universitats no ho farem si no és d'acord amb el Departament de Cultura. Per tant, el pont és la directora general i la consellera de Cultura, que avui no ens pot acompanyar. Dit això, deixa'm dir també primer que des del punt de vista de l'actual conseller de Recerca i Universitats, perquè coneix bé l'IRMO i el món del que estem parlant, per altres motius, de vides acadèmiques i activitats anteriors, l'IRMO és un bon invent.
quan es va fer, va ser un bon invent. Què pretenia? Interpreto, perquè jo no hi era, però interpreto que la voluntat d'inventar l'IRMO era, i l'Oriol Amat ha posat l'èmfasi en aquesta mena de maclatge entre la xarxa Vives i el conjunt dels centres d'estudis de parla catalana i tot el que representa, però quan es va crear l'IRMO el que es tractava era de, aglutinant la dispersió, demostrar la força. La força intel·lectual i espiritual, no cap força de cap altra mena, sinó sobretot subratllar que punt a punt, lloc a lloc, centre a centre, la potència del que representen els centres d'estudis locals és enorme. Ja arribarem a una de les qüestions que segurament em plantejaràs sobre si aquesta potència té equivalència en el reconeixement públic, sobretot en el sistema d'acreditacions acadèmiques, però sí que em sembla que val la pena de dir que aquest és un sector molt ben representat aquí, molt ben representat en la instal·lació exterior, on hi ha aquesta mena de conglomerat d'expositors en el que es representa el conjunt del sistema, perquè dona molt a entendre una cosa que només d'entrar en la part d'aquesta coberta provisional de fora, el president de l'Institut d'Estudis Gironens, el professor Narcís Soler, m'ha dit, diu, fa por el que es publica. És veritat. No ens hauria de fer cap por. El sentit de la por, tal com jo he interpretat el que em deia Narcís Soler, és que és inabastable. És tant i de tal magnitud que és un món que se'ns escapa per les escletxes i l'IRMO ajuda a aplegar i a sistematitzar i a sintetitzar i, vaja, és una vella metàfora que això es faci ni que només sigui virtualment des de les Terres de l'Ebre, no? És a dir, que trobo que té tot el sentit del món que l'Institut Ramon Muntaner faci aquesta funció. Molt bé. Què més? Doncs aprofito per dir que, de fet, la persona que va idear l'Institut Ramon Muntaner es troba amb nosaltres avui, que és el Josep Sebastià Cid, que era en aquell moment director territorial de Cultura de les Terres de l'Ebre, i que va ser ell qui va plantejar la proposta de la creació de l'Institut cap a l'any 2000 aproximadament, que es comença a treballar per la creació de l'Institut, després ja en col·laboració amb la coordinadora de centre d'estudis. Comentava el tema... Fixa't que va haver-hi un moment, per exemple, jo si m'ho miro des de la perspectiva de les Terres de Girona, hi havia l'Eiximenis, que en certa manera aglutinava els centres d'estudis de l'àmbit de la, diguem-ne, província de Girona, i en algun sentit algú va temer que la creació de l'IRMO seria una pèrdua específica territorial. I passats 20 anys podem dir que no. I per tant podem garantir que a vegades pensar les coses de conjunt i amb una perspectiva àmplia no disminueix ni el pes, ni la importància, ni la capacitat dels centres d'estudis locals àmbit a àmbit i que en canvi aglutinats amb una eina com l'IRMO li dona tota la potència. Nosaltres ara utilitzem dos lemes, que és sumar per multiplicar i sobretot arrel també de l'entrada de la Federació d'Ateneus, la potencialitat d'aquestes dues xarxes juntes que abans es comentava, però també la de teixir comunitat cultural, que és molt important que al final acabem creant un teixit que treballi molt coordinadament perquè això enriquirà molt considerablement. Parlava també del tema aquest de la producció, de la gran producció de recerca que es fa dels centres. De fet, hi ha primer tota una recerca
que s'acaba traduint en miscel·lànies, en revistes, que això té molt mèrit, perquè anar donant continuïtat a aquestes revistes any rere any i revistes amb molta qualitat, i també es tradueix en exposicions, es tradueix en moltes modalitats diferents de producció. Llavors, vaig una mica ara ja en aquest segon punt, que és el tema de la recerca que es fa en l'àmbit local i la seva una mica vinculació, correlació, relació amb l'àmbit acadèmic, que sempre ha estat una relació una mica complicada, i que una mica el que hem fet amb la xarxa Vius és evidenciar que molta part de la gent que està actualment amb els centres d'estudis precisament és gent que prové de l'àmbit universitari, per tant, aquestes barreres les hem de començar a trencar i veure com podem treballar-ho. Si vol. Sí, fixa't, tots volem ser AUSA. És a dir, AUSA té una A en el Carus Plus i és com una sorpresa històrica, però tots els altres aspirem un dia o altre a moure les peces del nostre sistema d'acreditació com a revista científica i assolir una A venint d'una B o d'una C i situar-nos en el nivell d'una revista d'àmbit local, però que té reconeixement i prestigi en l'àmbit general. De fet, aquest reconeixement i prestigi el tenen totes. I el tenen totes, aquí tots, o pràcticament tots, ja tenim una edat, però jo tinc una edat considerable. I, per tant, em puc mirar les coses amb una perspectiva com a mínim de mig segle i una mica més. Si em miro les coses amb una perspectiva de mig segle i una mica més, els joves llicenciats dels últims anys 60 i 70 ens miràvem alguna d'aquestes revistes, obro cometes i em perdonareu l'expressió, perquè després ho vam desmentir nosaltres mateixos, no era cert, però com que érem uns descreguts, ens ho miràvem com si fossin cementiris de separates. I a més, dominava l'escena, en termes relatius, però moltes d'aquestes revistes eren revistes de canonges, de capellans il·lustrats. Els de Girona pensem en mossèn Marquès, però a cada poble hi ha el seu capellà savi que es dedicava a exhumar documentació i a posar-la sobre la taula d'aquestes revistes. Com que ara ja de canonges no en queden, o pràcticament no en queden, i com que l'evolució que ha fet la societat ha anat en una altra direcció, doncs és molt evident que si darrere dels canonges no hagués vingut res, ara estaríem perduts. Però resulta que darrere dels canonges, i no pas només omplint el seu buit, sinó ocupant un espai que reclamava justament aquesta presència, s'ha produït per impregnació i per ramificació i ha amarat al món de les revistes locals tot el conglomerat de persones que en l'àmbit de les universitats de Catalunya, quan el sistema universitari va implosionar en 12 universitats diferents, 7 de públiques i 5 de privades, a hores d'ara no podem pas dir que en les revistes que representeu i que representem no hi hagi justament la qualitat, l'exigència, les prestacions, tot el que representen treballs de caràcter acadèmic d'absoluta solvència. I això té un reconeixement ampli i potser insuficient en un tema que no és que sigui col·lateral, però que no ens afecta d'una manera immediata, directa, que és com es valora i com s'acredita i com es puntua en la, diguem-ne, bibliometria
del professorat universitari. I és veritat que en l'actual sistema d'acreditacions hi ha un biaix inacceptable que situaria tot el nostre àmbit, el que estem representant avui aquí en aquesta sala, en una posició relativament marginal. Primer quartil, hem de ser no sé què, hem de ser revistes de difusió mundial, hem de ser... I aleshores, i una altra cosa, de la que tots els que som aquí, si és que en algun moment hem fet el cursus honorum de les universitats, n'hem estat víctimes. I és que resulta que si alguna cosa puntua poc, són els llibres. Mira, que no puntuïn els llibres dolents jo ja ho entenc, però que no puntuïn els llibres bons, home, és una mica empipador, no? I per tant, hem d'introduir factors de correcció que ens permetin, primer, equilibrar el gran biaix cap al món científico-tècnic en aquest món de les acreditacions i de les avaluacions. Bé, hauries de demanar algun sexeni, perquè jo soc d'una època presexeni, m'enteneu? És a dir, que no sabia ni el que era. I em vaig demanar 6 de cop i me'n van donar 3. Però, per sorpresa meva, feta purament d'ingenuïtat absoluta, gràcies a un company, primer alumne i després professor, en Joaquim Albareda, de la Universitat de Girona i després de la Pompeu Fabra, em va encarregar 2 articles, que eren uns estats de la qüestió sobre la guerra de successió a Catalunya, 50 i 60 pàgines, a l'Índice Histórico Espanyol, benemèrita revista fundada per en Jaume Vicenç Vives. Puntuació 3. I sobre el mateix tema, 10 pàgines sense notes d'un llibre de la Catarata titulat Los bombardeos de Barcelona, on hi havia un article d'Albareda i un del Xavier Torres i un altre no sé qui més, em va posar un 7 d'aquestes 10 pàgines del llibre de la Catarata, perquè la Catarata és una de les editorials acreditades no sé què. I em vaig desesperar a mi mateix dient, estàs perdut, no saps per on vas, hauries de fer una altra cosa, però a mi el que m'agrada fer és el que he fet. Per tant, no em volia desmentir a mi mateix en el que acabava de fer en el meu retorn a la vida universitària. Ho explico no pas per explicar batalletes de la meva vida, sinó per exemplificar fins a quin punt, a vegades, patim d'un biaix exagerat i equivocat que hem de tractar de corregir. I des del Departament de Recerca i Universitats, vencent moltes inèrcies i vencent moltes resistències i vencent gent aclimatada al sistema actual, mirarem de corregir-ho. Mirarem de corregir-ho. Però que quedi clar que hi ha gent que frena els matxos i que no deixa que això evolucioni en la direcció que hauria d'evolucionar. Tractarem de fer-ho. Potser ara la importància que s'està donant, sobretot des de l'àmbit europeu, al tema de la transferència de coneixement i l'arrelament al territori, etc., podria ajudar en aquest sentit. Segurament és una mica la línia que intentem treballar amb la xarxa Vives. Jo estic convençut que això pot ajudar i que, en fi, si des de l'àmbit de les humanitats o altres aspectes científics de moltes revistes que esteu representades aquí, si alguna cosa esdevé transferència tangible, és coneixement local, de proximitat, quilòmetre zero, d'una realitat que no és només quantitativa i material, sinó que denota l'estat intel·lectual i espiritual d'una comunitat, el que sigui. Lloret de Mar, Sant Hilari Sacalm, Tortosa, Deltebre, és igual, no? És a dir, aquí el que es tracta és de posar de manifest que tota la recerca en l'àmbit local interrelaciona
la vida del poble i de la gent del poble, el poble que sigui, amb la realitat que s'investiga. I si en algun punt hem de fer la confluència que se'ns reclama entre universitat i societat, segurament la farem més fàcil de baix cap a dalt que de dalt cap a baix. Deixa'm dir-te que pensant en això, i tu ho saps des de ja fa bastants mesos, però, i havent-ho parlat amb la directora general, que en el seu moment ens va donar permís per fer-ho, estem treballant i es materialitzarà amb posterioritat a la data del 28 de maig perquè ningú no digui que qualsevol anunci anterior té connotacions electoralistes, que no, però estem treballant en la definició d'un conveni entre el Departament de Recerca i Universitats i l'IRMU d'una quantia, diguem-ne, respectable, no extraordinària, però respectable, i que tu ja coneixes, i que no direm ara aquí, per desmentir tots aquells que pensarien que faríem un gran anunci, i el que es tracta és, des del Departament de Recerca i Universitats, atribuint un cert simbolisme al conveni i a la quantitat incorporada al conveni, un reconeixement per dalt pel sistema català de recerca i universitats a tot aquest món d'àmbit territorial. És un gest, és un camí, és un simbolisme, però tracta de ser una manera d'afegir valor afegit a l'IRMU com a tal perquè sigui capaç de transmetre a tota la xarxa, que és una xarxa molt tupida, molt densa, molt potent, molt rica, aquest missatge. No estem sols, algú ens valora, i esclar, a veure, li he preguntat a la directora si vindria el Ramon Arnabat, posem per cas, no? Bueno, clar, el Ramon Arnabat, que codirigeix amb no sé qui més els plecs d'història local, que ara veurem quin... Tu? Doncs mira, el Santes Mas. Veurem quin recorregut faran desenganxats de l'avenç en paper, però si alguna cosa l'avenç ha volgut garantir, d'acord amb vosaltres, és que els plecs seguiran, no? Molt bé. Els plecs incrustats a l'avenç són una mostra, una, no la, però una mostra irrellevant, mostra irrellevant, no irrellevant, irrellevant del que estem parlant. I plec darrere plec, només d'analitzar el contingut, els articles que s'hi publiquen, les ressenyes que s'hi fan, els temes que es tracten, la forma com s'enfoquen, està clar que estem parlant d'això, estem parlant de tot aquest seguit. En fi, només veient els estants que hi havia aquí fora, n'hi ha prou per saber que de la pedra seca fins als molins, passant per el cultiu amb beuga encara i amb arada al Priorat, són elements d'un conjunt material i immaterial alhora d'una cultura que és popular, però que alhora probablement és la que explica millor quin país som i quina gent tenim. Crec que després d'això no puc fer. No, agraïm moltíssim aquesta proposta que se'ns va adreçar del conveni pel que suposa de reconeixement de tota aquesta feina d'aquests anys i sobretot el que suposa de reconeixement també a aquesta feina continuada que es va fent des dels centres d'estudis, també cada vegada més des dels ateneus, perquè tota la feina que estan fent amb el tema de recerca de l'espoli, la beca Terra d'Ateneus, vull dir que com deia, permetrà treballar una mica més, si podem, que sí, a favor de la recerca, d'aquesta recerca aplicada, molt aplicada al territori i que, per tant, crec que avui és una molt bona notícia. De fet, són com a mínim 3 xarxes, no? La que ens ha representat l'Oriol Amat amb la seva intervenció, la xarxa Vives d'universitats de l'àmbit de parla catalana, la xarxa
que representa l'Institut Ramon Muntaner i la xarxa dels estropicis de la història. No? És a dir, si els ateneus, que eren cultural pura i dura, que en un moment determinat expoliats i convertits en locals d'educació i descanso, per dir-ho d'alguna manera, o completament abandonats i en ruïnes en molts altres casos, recuperar-ho a través de la recerca, no en termes simbòlics, simplement per reivindicar el passat, sinó recuperar-ne la propietat. I, per tant, exigir la recuperació d'aquells centres de tota mena, republicans o no, que a cada poble, poble a poble, representaven una certa sensibilitat. I alguns ja no es poden recuperar i no es podran recuperar mai més, però n'hi ha molts que sí i que finalment potser un dia en escriptura pública els vells fundadors sentiran des d'un altre món que se'ls reconeix l'esforç que havien fet perquè els socis actuals reben en patrimoni allò que els hi va ser pres com a conseqüència del desastre de la Guerra Civil. Amb la xarxa Vives, també amb l'IEC tenim relació i tenim una persona al patronat, per tant intentem, és una mica la nostra tasca aquesta de formigueta, i si no... Tenim un altre acte ara, no? Sí, ara emplaçarem a la gent a l'acte de lliurament del Premi Recercat, que tindrà lloc al teatre a les 13:30, i allà ens tornarem a retrobar. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí.